Bona tarda. Per què heu vingut a Tarragona? Hem vingut a Tarragona amb la Soneta des de Reus i bueno, hem vingut a Tarragona doncs, mira, perquè creiem que és molt important doncs, venir a una gegantada independentista com aquesta. Això per fer doncs, més soroll, més crit, que tothom sàpiga el que vol el poble de Catalunya. I bueno, els gegantes també volem això. Aquí està tot ple doncs, de 47 colles que volem el mateix. L'11 de setembre què fareu? L'11 de setembre, bueno, l'11 de setembre tenim que pensar participar en tots els actes de l'ANC que proposi i abans també hi ha actes previs, vull dir, estem molt involucrats perquè el país avança i nosaltres volem doncs, fer passos endavant i que a poc doncs, la gent doncs, vagi sumant amb aquesta causa i participarem en tot el que es faci. I el 9 de novembre? El 9 de novembre, doncs, jo per la meva part votaré sí, i la gent doncs, que vagi a votar, l'animo a votar i que voti el que cregui i el que vulgui. Bona tarda. Què heu vingut a fer a Tarragona? Bueno, hem vingut aquí amb l'Assemblea Nacional de Catalunya a fer una trobada de gegants per la independència. L'11 de setembre què fareu? Home, doncs farem una trobada i una diada al poble Vinyols, allà al replà amb tot el poble i farem festa. I el 9 de novembre? I el 9 de novembre doncs, votar i menjar de germanor. Vale, gràcies. Però, com vas amb aquest sol, sí? Espero que no. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què heu vingut a fer avui a la Rambla? Hem vingut a passar-ho bé, hem vingut a anar a trobar les gegants que considerem multitudinària i bàsicament hem vingut a disfrutar i a fer-nos conèixer. I l'11 de setembre què penseu fer? Doncs segurament l'11 de setembre, si ens surt alguna trobada, farem alguna trobada, però en quant a política, nosaltres, la nostra colla, no volem barrejar cultura i política i la veritat és que som una miqueta aversius en quant a aquest tema. I el 9 de novembre? Doncs que cadascú voti el que vulgui, jo per exemple tinc clar el que faré, però la resta que faci el que vulgui. Suposo que tots anirien a votar. Bona tarda. Què heu vingut a fer avui a la Rambla? A tocar per la gegantada de la independència. I l'11 de setembre què penseu fer? Doncs anirem a l'acte que facin a Tarragona i després anirem a la UB de Barcelona. I el 9 de novembre? Votarem sí. I serem sí. Vale, moltes gràcies. Bona tarda. Què heu vingut a fer avui a la Rambla de Tarragona? Un cercavila per la independència. L'11 de setembre què penseu fer? Anirem a Barcelona a fer la veu. I el 9 de novembre? El 9 de novembre tothom qui pugui anirà a votar. No. Cadascú que voti el poble. Moltes gràcies. Mireu. Que maco, que bé, que maco, no?
mòbils del campanar. Nosaltres som els 42? És la que anem amb la partida. Nosaltres som els 42. Toqueu, va, ara, ara. Molt bé, molt bé. Bona tarda, què heu vingut a fer a Tarragona? A la cercavila organitzada per la ANC. I l'11 de setembre què fareu? Actes reivindicatius. I el 9 de novembre? Sí o sí. Vale, moltes gràcies. Vaig per a l'Europa.
Thank you.
Com us dieu? Jana i la Jana. La Jana i l'Olaia i la Guillem. Molt bé. I què heu vingut a fer a Tarragona? Thank you.
amb el Martín i el Vallès. Passa, passa, que si no cobrem. Que nos representa. ¡Hala, bien!
fent els gegantons cubanos de dues aigües. Els gegantons cubanos van fer el 1998. Tenim el seu grup de calles també. Los cerditos, mira los cerditos. Emma, ¿dónde está el tercer cerdito? Y ahora era la reunión de Vilafranca y los Centa, son los regantos de mismo 40 Montblanc, los regantos de Montblanc. També hem fet moltes granges. I en cada conjunta també tindrem la colla de Tendera com vostè, un tingut amb el Pompeu, a l'Àgata, el gegant del 2008. El Jordi. La Xina. Doncs quan estigueu preparats els grups ja podeu fer la vostra ballada. Grande. Tampoco, que no, el pequeño, el mediano o el grande.
tot fins a la plaça del Rei, on ens donarem un record de la diada. I aquí tenim un moment de participants en aquesta trobada gegantera per la independència. La colla gegantera, la Unió de Sant Pere i Sant Pau, que ve amb els seus nans bombers, l'emperador de Neus, Sant Pau i la Petra. Tenim aquí els nans del Club Maginet, els nans de la Regió de Veïns de la Verge del Camp de Tarragona. Així, de quatre endavant. Nans també de la Verge del Camp de Tarragona. Thank you.
ballada.
Bon senat, tomàtic.